En Salvador era a la Rambla el dia de l'atemptat. Treballa en un restaurant que és a prop d'on el terrorista va fugir. Me pasó la furgoneta pues justo por detrás. Uno de esos transcursos ayudando a gente para meter allí en el local, porque no sabían dónde acudir, dónde... Me hice daño y lo que necesitaba era ayuda generalizada. La va trobar en aquest centre d'atenció telemàtica la víctima del delicte, que ara fa un any que està en marxa. Un grup de professionals el van assessorar per trobar ajuda psicològica i fins i tot per interposar una denúncia per l'atemptat. Es tracta d'un servei gratuït adjudicat a la Creu Roja que pretén ajudar els que són o se senten víctimes. El perfil més habitual són dones d'entre 40 i 50 anys i la consulta més freqüent, com presentar una denúncia o a on s'han d'adreçar. La major part de les consultes són per furts o robatoris, però també n'hi ha sobre agressions sexuals. Fem una petita contenció. Les escoltem, intentem parar el cop, intentem no relativitzar, perquè evidentment per ell és el més important, en aquest moment és el que li ha passat, però sí donar-li eines i empoderar-les. En un any han rebut prop de 2.500 consultes en què donen resposta amb el que estableix l'Estatut de la víctima. Reconeix una sèrie de drets i reconeix una sèrie de supòsits en els quals les persones víctimes doncs, tenen el dret a ser ateses, a ser sobretot informades i a que se'ls digui doncs, tot allò que fa referència a la seva situació i a la situació dels agressors. També. El servei atén des de les 8 del matí fins a les 10 de la nit i s'hi pot contactar per telèfon o per correu electrònic.